Les síncopes són les notes que s'inicien en temps o part dèbil i es prolonguen fins al temps o part forta. Amb aquest efecte es aconsegueix canviar l'accentuació rítmica. Estic en temps fort. Tinc l'accent del ritme. Vols tindre tu l'accent? Sí. Ara l'accent del ritme el tinc jo. Entre les dues formem una síncopa. Les síncopes es poden classificar en regulars o irregulars. Tu també eres corxera com jo? Clar, les dues som iguals. Entre les dues formem una síncopa regular. Aleshores, no eres una corxera? No t'ha dit que no. Soc una negra. Entre les dues formem una síncopa irregular. Les síncopes també es poden classificar segons la seva duració en molt breus, llargues i molt llargues. Les síncopes també. Les síncopes es poden classificar en regulars. Síncopes també es poden classificar.